Jornada 22 a la travessera de Montigalà, un camp, el del Badalona, on tan sols ha guanyat un equip en tota la temporada. Vol ser el Nàstic el segon com a líder d'aquest grup 3 de la segona B. Novetats en l'11 del Nàstic: Xavi Molina, lateral dret, ocupant el lloc de Gerard Valentín, i Lago Júnior en banda esquerra, zona atacant, en el lloc de Xisco Muñoz, que no ha pogut entrenar gairebé en tota la setmana. Comença el partit, el primer han atacat, d'esquerra a dreta, el Nàstic, que busca aquesta victòria que refermi encara més la seva primera plaça, el seu lloc com a líder. Ataca però el Badalona, és Fran B, aquí la posa dins l'àrea, pot pentinar Prior, ho fa, compte que entrava des del darrere Òscar Sierra i refusa finalment el mateix Xavi Molina. Una d'aquestes novetats en l'11 del Nàstic. Passen els minuts, primera ocasió del conjunt grana des de l'esquerra, pilota aturada, compta el refús per Raico, per sobre dels 3 pals de Marcos, el titular, la secretaria del Badalona. Una altra vegada per l'esquerra, cedeix per Lago Júnior, l'altra novetat, des de la frontal ho intenta l'africà, allunyar d'aquesta pilota. De moment continua el 0-0 en aquesta travessera de Montigalà. Zona de 3 quarts, juga el Badalona, cedeixen per Abraham Noé. Centrada llarga d'Abraham Noé, cauen dos futbolistes del Badalona, l'àrbitre no hi ha res, continua el partit. Atenció, aquesta falta és perillosa, la posarà Fran Bea, finalment no res, marxa ben allunyada de Reina. I final d'aquesta primera meitat, el Nàstic de moment que empata sense gols a la travessera de Montigalà. Imatge ja d'aquesta segona part, pilota pel Badalona, intenta l'equip local acostar-se a la porteria rival, pilota llarga, surt bé Manolo Reina evitant que arribés Marc Costa. Des de l'esquerra, una altra vegada el Badalona posa els punys, Manolo Reina, mal, recuperarà el porter del Gimnàstic de Tarragona. Arribem al minut 64, sacada de córner des de l'esquerra, la posa el Nàstic, des del darrere entra Xavi Molina, gol, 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 gol del Gimnàstic de Tarragona. Ha marcat Xavi Molina, ha marcat el Nàstic, i una altra vegada les accions a pilota aturada són providencials en el conjunt de Vicente Moreno, de la mateixa manera sobretot que la temporada passada. Veiem aquesta sacada de córner, banda esquerra, des del darrere sorprèn Xavi Molina, i una de les novetats avui que aconsegueix el primer gol del partit. S'avança el Nàstic 0-1, minut 64, a la travessera de Montigalà. A la desesperada ja el Badalona és Edu Lerma, des de la dreta, prova amb la cama esquerra, tímida, pilota per Reina. Ara és Raúl Torres qui la posa enrere, rematada també fluixa, compta el refús, gol anul·lat de Pablo Amantini. No hi ha res, van passant els minuts, això està acabat. I final del partit, victòria del Gimnàstic de Tarragona, seguirà una setmana més com a líder, 4 punts d'avantatge respecte al segon, el Lleida, 8 respecte al cinquè. Diumenge al nou estadi a les 12, visita a l'Atlètic Balears.